I jo vinc a parlar de... He anat 2 cops al cine, Tant que dieu que jo no vaig al cine. Parla de les dues, doncs. Parlo de les dues. Vinga, va. Un puto mierdón, començo, i després per un altre que també hem Hòstia, quin títol. També hem vist tots. Sí, aquesta al cine no la feia, no l'he vist. No molt... No és el... Puto mierda. Catalana, que no? gracioso, Charles. La primera, que després parlem de la segona, que l'hem vist tots. La primera crec que sóc l'únic que l'ha vist. Es diu, vaig anar al cine, al Cinema Verdi, vaig dir 2 entrades per Lilo i Stitch. Perquè jo volia veure Lilo i Stitch. L'he vist, jo. Bueno, però és la segona que parlarem. Llavors, com no hi havia entrades, perquè es van acabar, vaig dir, bueno, doncs què hi ha a la cartellera? Dic, què puc mirar a la següent hora? I veig una pel·li espanyola, comencem malament, que posa Todo esto pasará, crec que es diu. Todo pasará. No heu escoltat. No sé ni què és. No. Típica... Vaig a buscar-la. Busca-la. I ja veuràs... Bueno, simplement jo veig i busco la sinopsis i veig típic cartell així com una mica... com rotllo de... així com platja, drama... Veig el Carlos Cuevas... veig que és a Cadaqués... Dic, hòstia, em dóna vibes una mica a veure si és... Bueno, a la que escolto... Tipo Casa en Flames. Dic, a veure si és Cadaqués, dic, Casa en Flames, potser, és aquest rotllo... Carlos Cuevas, la que surt a 3 metros sobre el cielo, la que se li mora al nòvio en moto... Bueno, es diu Esto también pasará, crec que es diu. I és una pel·li que va sobre... Cabrón, m'has fet spoiler sobre 3 metros sobre el cielo? Me queden 20 minuts de pel·li. No l'havies vist mai, 3 metres sobre el cielo? L'altre dia la vaig començar a veure i em queden 20 minuts de pel·li. Però vaya spoiler, t'acabes de menjar de 3 metres... A veure, Tete... T'has menjat avui un spoiler d'això, de One Cut of the Dead. 2025 i no saps que el pollo mor? Joder. ¿El pollo? Pollo loco, és el pollo. Pollo loco. Vaya liada, tu. Bueno, Titu, es lo que hay. No que la me dejes trobo, subir a la moto. Tete, fea. Bueno, la peli és que a mi em sap greu, tio, per si a algú li ha agradat, tio. És que penso que tu, Miquel, potser t'agradaria, però... Sí? O sigui, jo vaig anar... A mi? Potser. Però perquè era sobre... En plan, era una noia que la seva mare mor i llavors se'n va a Cadaqués a passar el dol i va sobre el dol de perdre una mare. Aquesta, esto también pasarà. También esto pasarà. También esto pasarà. Però... Com la resumeixo molt ràpid? Feu zoom. S'ha vist, crec. Feu zoom, vinga. La resumeixo molt ràpid. Per mi, les opinions que vaig veure molt ràpides i que vaig anar amb la Ruth i vam dir, què conya estem veient? Molt clichés. Com tot, volem fer un drama, anem a fer tots els clichés. És a dir, plano d'ella cridant en plan... ¿Por qué? No, en plan, saps? En plan, ara ploro, com vídeo ara, així en plan, ara ploro, ara tal... cliché de Cadaqués, és a dir, jo crec que a la Casa en Flames ja està justificat, no?, la Casa Cadaqués, perquè t'estàs fixant amb la típica família catalana que té una casa a Cadaqués. Aquí no està justificat. Vols planos de la platja, vols planos de les barques, en plan drama, i per la puta cara has de fer que està a Cadaqués la tal. Ja. I molt drama, molt cliché, típic moment oníric, on parla amb la mare, o no sé què. Bueno, la vaig veure que el que m'hauria de fer drama em va fer gràcia. Estaves rient, semblaves el De Niro al Cabo del Miedo. Jo reia, no vaig dir, hòstia, dic, cony, dic, el primer que em ve al cap sempre és, i segueixen fotent diners per fer aquestes merdes, tio? Carlos Cuevas va fer el seu paper que porta fent des de Merlí, que és fer de follador. No, apareix... el 47 no. El 47 no, perdó. El 47 fa que era el Margall, no? Sí. Bueno, traiem aquest. Bueno, igual era un follador. Smile, Marlí... Bueno, són les que els he vist jo. No, també altres, de tio guapete que es folla la protagonista. Dic, joder, macho, ja tornem a veure el Carlos Cueva amb la mateixa de sempre. I a damunt sempre és un intensito. Sempre sí. Tio, vaig dir, hòstia, vaya merda. Que era la mejor. Bueno, clarament volem fer la típica escena de... Des d'aquí, Carlos Cuevas, hola. Un respecte, tio. Que som companys de... Que soc actor, també. Que som actors, també. Bueno, això, que típiques escenes de borratxos, les copes i com anem a fer planos macos. És com si ara diem, anem a fer un curt, no? Anem a fer un drama. Doncs anem a fer el topicazo de aquest pla, que ja està plorant, anem a fer aquest pla de moment oníric i anem a fer això. I ja hem fet un drama, vinga, tirem la pel·li fora. Podem dir que... I em va tocar la polla de lo dolenta que era, lo avorrida... De l'1 al 10... Un puto 3, com a màxim. Un 3, Un 2. T'ho juro, em sap greu per si a algú li agrada, però em va semblar un mierdón, t'ho juro. I quina és la bona que vas veure? I després vaig anar a veure ahir Lilo i Stitch.
Molt bé. I què opineu, els que l'heu vist? A mi em va agradar. Sí? A mi també. I no opinaré molt més. Però- Sin más, està bé. Em va agradar. O sigui, a mi em sembla massa sin más. Em sembla que no... En plan, em sembla pitjor que l'original i em sembla que posa masses personatges no- a fer coses No perquè sí. me'n recordo original. O sigui, Em va passar l'original molt és això, més clara. No la puc comparar perquè l'original O sigui, no me'n recordo. Per mi quasi. la comparació clara és que els personatges tenien clar el que feien. Aquí és com que hi ha molts personatges perquè sí i que no porten molt. El policia, que és bastant important dins de la sèrie i tal, aquí dona molt igual. El Surt negre. una senyora que tal, que és com mig gag. La vieja. Sí, tampoc... En plan, està bé com a gag, però tampoc aporta molt a nivell narratiu. I sobretot que els moments dramàtics, és el que jo comparo, són molt més potents amb l'animació. Aquí els moments dramàtics de Ohana significa família, sí, però no sé què, no sé quantos, estan bé, però no arriben a ser genials. I que Quan visualment... toca parlar d'animació, el Pau es treu el visualment, rabo sempre. Com cony Hawaii es veu tan... Meh. Sí, es Però podria visualment veure és molt una més mica- guai. Vas opinar que es sí. veia meh, Hawaii? Tio, Molt plató, no? Hawaii és un lloc que és Molt maco. En plan, molt maco. A veure, no he estat, però per lo que he vist a altres pel·lis que passen a Hawaii, Los Descendientes Podem de George anar a Clooney, Hawaii, però- passa a Hawaii. És un dramón, però es veu Hawaii que dius, vull anar a Hawaii. En aquesta es veu que sembla el foco aquest, en plan, il·luminant Hawaii. N'hi ha dues coses més que m'agradaria comentar Digues, pensant Pau. en la pel·li. Una, canta massa que Jumba i Picli no els hi posen el model en 3D molt perquè és gastar molt, són molts recursos, canta molt perquè tota l'estona són els actors els humans, tampoc és una queixa rotllo horrible tal, però és com el que ens fa gràcia és veure el personatge original i a part el disseny... No a veure a la Land, no res. També et dic que el disseny 3D és bastant creepy, és raro. L'únic que de veritat molt a veure és l'Stitch, perquè bueno, és Stitch i el que millor és de la pel·li, sens dubte, són la Lilo, la germana i l'Stitch. Aquests tres estan bé. La germana està molt bé. I la, El Jaume va dir el mateix. la Lilo, que és una nena, molt com, guapa, és molt guapa. és una nena com de 5-6 anys, actua bé per tenir 5-6 anys, la veritat. Pau, tio. S'ha de dir que és veritat. Ho fa molt bé. Actua la nena, ho fa molt bé. per una nena de 5-6 anys No, que no ho sap fa ben què molt està bé fent, la nena. ho fa Sí molt que, bé. sí que s'ha de dir que a mi totes les bromes... És que jo amb les pel·lis així que són familiars tinc aquest problema, que Sí. les bromes familiars em fan cringe. Ja. Com tot l'humor creat per famílies... em Odies fa la família. Bueno, no, jo busco un humor més una mica més negre o una mica més... Aquest tio es fica Lilo i Stitch i es pensa que veurà allí... No, bro, no ho dic per això, però que de cop fan bromes de... Com, i, la gent, No, sí. I la gent ha de riure. I la Lilo... I la Lilo, i tu has de riure. Llavors són moments que em creen cringe, però amb l'Stitch vaig riure, perquè l'Stitch com a personatge em fa molta gràcia. Està molt ben fet. Es Està nota molt- que el més ben A fet mi em és sembla una Stitch. pel·li molt Disney Channel. Saps les pel·lis que feien originals per Disney Sí. Channel? Sí, sí, Em sí. recorda molt a això. És veritat. Però si, xerrant de live action i tot això de Bastant de bé per Disney ser un i live tal. action. Hòstia, dels millors. Dels millors. Sí, però jo crec Sí, que però- m'adona la sensació que Lilo i Stitch, he de dir que jo no l'he vista, és live action, Has fet però un Àlex, m'adona la sensació que és una història que guanya molt més amb animació Sí, i sí, que sí, no, 100%, no, tio. no Són és aliens. gens necessari. Clar. Són aliens naus. Al No és final- necessari, però ven. Però com el puto Rei León, tio, per què has de fer en plan, com si fos el no National fa Geographic en live action d'un lleó, un cerdo, un porc senglar, tio? No faci això. No És fa que falta. perd molt la pel·li, Mufasa, perd molt. encara. No? Però És es un fa spin-off. per guanyar. es Mufasa, fa mira, perquè està bé. No l'he Ja vist. està. A mi em va agradar Però dic, Mufasa. Mufasa encara és una història amb Sí. un personatge... O sigui, al Vols? final hi Això ha com algo diferent. té un cert tornar a fer la sentit. mateixa història és una merda. O sigui, per fer Això això... trobo que té Una un merda cert- i amb l'animació guanya més. Però és el saps que què diu el passa? Miquel, Saps són què històries passa? que amb animació guanyen més. Però saps què passa? Que estem aquí comentant i l'hem vist 3 de 4. Llavors, si això ven i la gent ho va veure, doncs... Pues Sí, perquè sí, juguen amb la funciona nostra infància, fórmula. tete. Clar. Bueno, Juguen amb la és el que hi ha. nostàlgia. Jo, mira, el és dia, el que fa facin, Disney. el dia que facin un live action d'Atlantis, em tens al cine. Això és veritat. I aquest el podríem fer molt bé, crec. O sigui, aquest... Chris Evans, Jo per crec que exemple. justificaria un live action amb això. Per mi, Atlantis és de les millors pel·lis de Disney. Ja ho parlarem la temporada que ve, si voleu, si seguim vius. Tant al programa com Si nosaltres. seguim vius. Però... Però... no parles ara. Vale, doncs Atlantis és... La... És que no ho entenc. Atlantis és Aprofita. la millor... Per mi és es de partiran les... capítols en 4, perquè portem ja... O sigui, els clàssics Disney tenen una numeració des del primer, que no recordo quin és Alicia en el País de les Meravilles. No ho sé. Des de menys moltes de les Clàssic seqüeles. Disney, en animació o en live action? No, o sigui, quan dic clàssic Disney no em refereixo a Blancanieves. només les clàssiques. O sigui, Frozen és clàssico Disney. Sí, sí, això ja ho sé. O sigui, realment té com una numeració que els propis... la gent de Disney pues, l'anomena un dels clàssics. Llavors, des d'Alicia en el País de les Meravilles als anys 30, doncs aquell és el primer, el segon era Pinocho, bueno, no sé, hi ha com un llistat. Blancaneus és el primer.
Cert. Alicia en el País de les Meravilles està 10, 15, por ahí. És Blancanieves el primer, cert. Però M'ha sorprès, ara. A tu cara. hi ha com... No, sí, s'ha manat. Quin moment. Sempre les mesclava. És que a mi no m'agraden molt aquelles històries. Bueno, seguim. Però 101 També. Dálmatas és molt posterior. En plan, és anys 50, crec, ja. Però sí, és un clàssic Disney. Sí. Total, Què has hi de ha dir? com per èpoques, segons el tipus d'animació, les clàssiques, òbviament, és animació de tota la vida, tradicional. Atlantis és ja digital. Llavors, del període digital, em sembla la millor. Vale. Perquè tu pots argumentar que és Període millor. digital a què et refereixes? Que l'animació canvia a lo típic que feia Que no amb és, els fulls, sinó no que... és animació tipo Pinocho. Old school, Ah. vale. Sí. Carles, Atlantis és la que combina CGI amb 2D, que hi ha com Sí, un crec que ets el primer pirata que Sí, comença. que té una pota... o No, que té- aquella és el És un planeta cyborg. del tesoro. Ah, vale. Pues no, m'he És que confós. Ah, m'he confós. Atlantis és la de el tio que és com arqueòleg. Sí, el de les Sí. ulleres. Sí. I Sí, que hi ha... Goleta, o no? O això és el Hi ha una- Això és el no, planeta del hi ha- tesoro. l'estic confonent. sí, Però està aquella bé. també era molt xula. Uau, aquella fa molt que no la miro. Però aquella era molt, molt xula també. Bueno, Però Atlantis hi ha per tu és com de les millors. l'època aquesta que passa, està en Atlantis, està el planeta del tesoro, està Hermano Oso, estan totes aquestes, a mi em Hermano sembla... Oso. És molt prime, de les més infravalorades. A mi no és de les que més m'agrada, A mi em flipa. però tota aquella època de prèvia a tot el que ha sigut Bolt, Descubriendo los Robinsons... Però Bolt és Pixar, no? Ah, no, és Disney. No, és Disney. Bolt és Disney. Perdó. Perdó, Pau, Zafarrancho en perdó. el rancho, No. totes aquestes que eren com... Zafarrancho en el rancho, eh? Bueno, Tio, sí, en sí. plan- No ho comparem, però sí. Hi havia una que era com una còpia de Madagascar, que es deia Salvaje. Uau, és la polla. Però era literalment una puta còpia de però Madagascar. és pel·li de Disney Channel 7 de la tarda, un diumenge. Però era, No era clàssic Disney. Sí, però que jo el recordo com de... El posen a la tele i me'l miro, però no el recordo com un clàssic. Era un koala, bro. No sé quina és aquesta. Era una girafa, un koala, un lleó I no sé quin animal i més. que s'escapava d'un zoo, bro. Era literalment és Madagascar. Madagascar, però mal fet. Però es va fer abans o després de Madagascar? Es va fer després, crec. Però vaya broma Disney, no? Què va Sí, fer? no. I va haver com una època molt dolenta de Disney, pues la prèvia a ara Frozen, Zootropolis, que faran la segona aquest any, que és molt xula aquella, ja són com tornat més... En plan, més com de qualitat, però per un públic general. Sí. Tot el que era Zafarrancho en el rancho era una merda, i tot el previ, que era Hermano Oso, El planeta del tesoro, totes aquestes, per mi és El Dorado. una de les millors... Dorado El Dorado no és DreamWorks. Disney. Merda. La que Has acabes quedat de dir. molt malament. L'acabes de quedar Per molt què malament. parlo? I t'hem tallat molt ràpid. En plan, Sí. el Dorado els no dos. és Disney. Pues, És DreamWorks. Tota aquella època, inclús tirant una mica enrere, La Bella i la Bèstia, Sí. que és de les poques pel·lis Disney nominades a l'Oscar a millor pel·lícula. Ja no animació, a millor pel·lícula. La millor pel·lícula en A general. l'any 90 i pico. No ho sabia. 92, crec. Damn.